Vaig començar dibuixant, perquè el dibuix era el que m'havia portat sempre una mica a acostar-me al món aquest de l'art i llavors vaig sentir una mica la necessitat, després de passar moltes hores sobre la taula, d'aquest moviment, no? De tocar matèria i això. I d'aquí doncs, em va fer provar l'escultura allà a l'Escola Massana. Allà una mica decideixes, o jo en aquell moment doncs, vaig decidir que veia que allò era el que m'agradava, no? El poder tocar, el poder transmetre, no? Era com una forma més directa que amb el llapis, tot i que segueixo dibuixant molt i és la base de les meves escultures. Me'n recordo també com vaig fer la prova d'accés, que em feien una pregunta semblant, no? Per què vols entrar a fer aquest curs? No? I jo els hi comentava que estava acostumat a estar assegut i a dibuixar només de muñeca i que potser el que necessitava era fer servir tot el cos per fer el traç, no? I a l'entrar i començar a tocar cada matèria era una emoció, no? Era com el nen petit que porta els ulls oberts al màxim, saps? I que ho veu tot per primera vegada, doncs una mica era aquesta sensació. I l'aprenentatge a la Massana té la part bona en el sentit d'haver descobert moltes coses, té la part dolenta en què sempre vols aprofundir més, no? Hi havia molt bon ambient a la Massana, sempre, no? De curro, i hi havia fotos de peces, d'històries penjades per la paret, no? I una de les fotos que hi havia era les caves de Carrara. La muntanya tota escalada, quadriculada, on anaven traient els blocs, no? I res, preguntant, parlant amb el professor, doncs ens va explicar una mica la història que ell sabia i una mica també el mite, no? de Carrara, molt lligat a la figura de grans escultors, com pot ser Miquel Àngel, com pot ser Bernini, com pot ser Cànova. Per això d'aquí, quan vaig sortir d'allà, doncs necessitava més, me n'havia assabentat d'altres llocs on podia continuar, on potser aquella idea més romàntica sobre l'alumne i el mestre, no? Es podrien fer realitat, i va ser d'aquí que llavors me'n vaig a investigar altres llocs, com va ser a Itàlia, a Carrara. L'any següent em vaig inscriure, em vaig assabentar una mica com funcionava i em vaig inscriure allà a l'Escola d'Artesans. Jo, en principi, el que volia anar a aprendre era la tècnica, com treballar, no? Com poder expressar certes coses, com es feia això de transformar, d'alguna manera, la pedra, no? Passar-hi 4 anys en els quals vaig descobrir i vaig canviar tota una sèrie d'aspectes personals en visió en l'art i jo com a artista, no? D'estar a la Massana, tancat amb tallers, a viure l'escultura dintre d'un poble, no? Dintre d'un sector que duia tot aquell poble endavant, de cop i volta te'n dones compte que allò és molt gran, no? I que tu ets una petita part. Conèixer gent d'altres països que han anat allà inclús per les mateixes raons que tu, però que ja dels seus països d'origen porten una altra idea, no? Llavors ja coneixes a partir d'altres experiències altres maneres de viure l'escultura i inclús de fer-la. Ells el tracten com una matèria de cada dia, no? Llavors, aquí ja et fa perdre aquell punt de cosa sagrada, no? Que podria tenir en altres llocs del món on no existeix i que només hem sentit la història. Per tant, d'alguna manera tu acabes t'acabes construint en el cap com que és quelcom que quan ho treballes, quan ho aconsegueixes treballar, moltes vegades aquí a Mataró parlant amb altres escultors, ostres, has treballat al marbre, no? És com aquella il·lusió, no?
considero que en allà vaig destruir molt dels meus preconceptes sobre el món de l'art, de l'escultura en si, i en concret amb el marbre. Crec que és una manera, sobretot, que m'ha ajudat a sortir o desestancar-me del que podria ser un prototip d'escultor o d'artista que es podria haver quedat amb un hobby, per exemple, no? L'altro giorno mi spiegavi te per mantenere... E poi la stessa cosa. È lo stesso... No, lo stesso. Després d'estar 4 anys a Carrara, per motius personals vaig decidir passar una època a Espanya, però que no fos el meu lloc d'origen, no? Llavors vaig estar un any a Granada. Per primera vegada dintre de les que són institucions educatives, i això va ser una lluita per poder fer. O sigui, aquesta institució que m'aportava una llibertat i un camp de treball, per dir-ho així, es converteix en un stop, es converteix en una barrera. En aquell moment és quan torno cap aquí a Catalunya, i ja no penso en anar a acabar els estudis a Itàlia, sinó tinc més les ganes de muntar el meu propi estudi i anar endavant jo. Com és això d'estar sol, de no tenir el bressol de la institució darrere, no? Quan tu agafes aquest, per exemple, estil de vida, dius, ok, m'aixecaré cada dia des del matí, m'aniré al taller i estaré fins a la nit, com si estigués en una oficina. A partir d'allà te'n dones compte que ja no estàs agafant tant l'exemple, sinó t'estàs tu mateix acotant una zona de joc i tries el temps que dediques a cada cosa. Tot això s'ha de dir que és una cosa que costa. Hi ha molts de dies que m'he anat del taller, he estat creant i he estat absorbit, però al final del dia, de totes maneres, he tingut la sensació de com si no hagués fet res. Llavors, és una cosa que d'alguna manera has d'aprendre. Una de les coses que te'n dones compte quan estàs treballant normalment és el tempo de cada material. Aquest tempo no només et demana que actuïs més ràpid o més lent, sinó que t'està ensenyant. No és el mateix que jo estigui modelant amb argila, que potser podré ser molt ràpid o podré, amb molt pocs moviments o amb molt poc esforç, podré modificar molt la forma, per tant, podré arribar potser al meu objectiu molt més ràpid, o amb el marbre, on necessito tot un tempo que em demana el mateix material, el qual em permet pensar i reflexionar sobre cada acció que faig. Tota aquesta experiència, des de que nosaltres tenim la idea inicial fins al final, és quelcom que inclús et canvia tu mateix. Vull dir, tu ets un altre des d'haver començat una escultura a acabar-la. Treballar l'escultura d'aquesta manera tradicional, com deia abans, també em permet tot això, em permet aquest camí, recórrer aquest camí.